El clima semiàrid en què s'ha convertit el clima mediterrani i el dèficit de pluges que patim i que s'accentuarà encara més en les pròximes dècades és la temàtica que ha centrat bona part del curs organitzat per la Universitat Illa del Rei aquest cap de setmana a Maó. És la primera vegada en la història que hi ha un canvi climàtic per causes humanes i diuen els estudis dels experts que si no hi posen remei, fenòmens com els huracans mediterranis o els caps de fibló es produiran de manera més virulenta a la nostra zona.